Els he enviat al bosc a collir maduixes. Al bosc? No teníem res que menjar. Al bosc d'Ilsenstein? Pobres fills, en el bosc, tots sols, a la nit, sense lluna, es perdran, segur. Déu meu! Que no saps que del bosc, humit i fosc, les bruixes hi ronden de nit. Les bruixes? M'espantes! La bruixa golafra. La bruixa golafra. Què fas? Què fas amb l'escombra? L'escombra, saps per què serveix, saps per què serveix? Per fer volar les bruixes. Va tot ben mudat, ben clenxat i net. Ja tenim el cistell ple de maduixes. La mare es posarà molt i molt contenta. Rita. Ara no trobo el camí per tornar. Què dius, que no et saps el camí? Espera't, no tinguis por. Segur que hi ha algú per aquí que ens pugui ajudar. Cridaré. Hi ha algú per aquí? Sí. Bon dia! Ai, mare, què són aquests ninots? No sé pas si són titelles o nens de debò. Quina olor! Fan una olor boníssima. No és possible. No és possible. Són titelles de llaminadura.
us transformo els dos en cranc, perquè el meu poder és gran. Hocus pocus, nocum iocus, són estan els meus ninots, un parell d'estaquirots, dos d'ells pels meus jocs. Hocus pocus, bonus iocus, malus locus, hocus pocus. Bonus iocus, malus locus. Doncs au, anem per feina. Tu, Gretel, puja aquí dalt i mira si l'aigua és calenta. Apa, enfila't ja que es fa tard. Jo no em sé enfilar, no sé com pujar. És molt senzill, això és com un joc. Avança el cos, cap avall. No sé què dius, no ho entenc pas. Està ensenyant-m'ho, no sé com fer-ho. T'ho hauré de demostrar jo mateixa. Aquesta Gretel és estúpida. Mira, ho veus? Es fa així, així, el cos avall. Ara! Ara! Avalla, a la peça! No em sortiràs. Ja està, la bruixa ja sí, ja l'he mort, el dia enterat. Ja està, la bruixa es cou al foc, poc a poc l'anem al cor. Ja s'ha acabat la por, resta por, ja no hi és. Ja s'ha acabat, vinga el teu encantament, la bruixa és d'or, vinga un negrós més gran. Ei, fills, som aquí! Ja sonen nosaltres al balcó. Fills, això és un joc de mans, això és màgia tota gran. Heu estat tan valents, tant podem estar contents. La bruixa ja